La situació actual de sobtada i profunda crisi econòmica que ha generat la crisi sanitària de la Covid-19 representa un repte per tots els països. Caldrà ser més creatius que mai i capitalitzar sobre els molts actius de la nostra economia i del nostre teixit productiu. El talent, la innovació i la tecnologia seran claus per superar aquesta crisi i assentar les bases d'un nou model de prosperitat econòmica i progrés social. En aquest context, serà clau prendre les decisions adequades en tots els àmbits de la política econòmica. I un aspecte fonamental serà comptar amb un sistema fiscal que incentivi l'activitat econòmica, fomenti la inversió i la confiança empresarial. El sistema fiscal ha de crear un entorn favorable als empresaris i als emprenedors per tal que puguin desenvolupar les seves empreses a Catalunya. Així mateix, cal comptar amb un model fiscal competitiu que faci atractiu al país a les empreses i startups internacionals. Un excés d'impostos frena l'economia perquè detrau recursos a les empreses i a les famílies i perjudica les decisions de consum i d'inversió. En aquests moments d'emergència econòmica no s'han de contemplar augments d'impostos. Alguns països del nostre entorn, com Alemanya, França i Itàlia, ja n'han decidit reduccions. Ara, el que calen són polítiques expansives per reactivar l'economia, que fomentin el consum, la inversió i la iniciativa empresarial. Així mateix, manifestem que cal eliminar l'impost de successions i l'impost de patrimoni, perquè castiguen l'estalvi de les famílies, tan necessari per invertir en futur, i representen, a més, una doble imposició.